Si només llegim el que volem llegir, el nostre marc mental és molt, molt prim, no? Això està passant, això està passant, perquè m'agrada llegir-me els comentaris de la gent sobre els articles. Sí, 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 sí. I si tots els que diuen que es donaran de baixa de l'ara perquè no estan d'acord amb aquella opinió, no quedaria ningú. Sí o no? És veritat, a cada article... És molt curiós, eh? Si segueixo amb aquesta línia editorial, em donaré de baixa. Bé, bueno, però si ho has dit 7 vegades... Jo... Bueno, però això és important, i per nosaltres els comentaris de la comunitat i totes les vies per les quals ens fa arribar el seu descontentament o la seva alegria o el seu suport, per nosaltres és importantíssim. Què us agradaria que fes la redacció del diari o el diari per vosaltres? Jo, per exemple, el tema activitats, d'entrada em va interessar molt, la rotativa, tots els cursos que fem, no sé, em va agradar molt. Jo també, perquè fa molts anys que soc subscriptora i comparteixo els valors de l'ara, i m'agrada el que tu dius, no? Que pensar, m'agrada el periodisme d'investigació, o sigui, no només el periodisme pròpiament informatiu, no? I jo recordo el meu pare que em deia, tu el diari no el llegeixes, l'estudies. Ratlles. I pues, segueix una mica així. M'agrada pensar, m'agrada debatre, i bueno, l'ara una mica em respon a aquesta necessitat. El que ens adonem és que aquest gust, aquesta voluntat de la comunitat d'aprendre coses, de saber més sobre les coses. Sí, però això porta associat que ho fas en moments que a vegades no tens el temps per llegir el diari i per entretenir-t'hi. Sí. I per tant, o per estudiar-lo. Però sí que és cert que passes més ràpid i per tant a vegades aprofundeixes menys. I això em sap greu a vegades, d'alguna manera. El que passa és que si ens quedem amb la cultura del consum, sí, sí, del titular, no hi ha matisos. Correcte. I per tant, si no hi ha matisos, aquest és un dels grans. Hi ha un biaix i no hi ha aprofundiment en qualsevol tema. La nostra és una manera de mirar, no? Jo a vegades dic, el periodisme és un punt de vista, no? En realitat és el punt de vista, humilment, sabent que n'hi ha molts altres, des del qual tu mires la realitat i sabent que et pots equivocar. Ara, és el nord del diari donar informació veraç i fer-ho de manera transparent i poder publicar tot. Llengua, identitat, país, gènere, violència masclista, l'ensenyament, el clima. Per exemple, algú se sent especialment interpel·lat? Jo em sento molt interpel·lat per aquest tema. I crec que no hi ha consciència social, econòmica, política, de realment on estem anant. Estem discutint sobre si la benzina és un 50% més car. És que pot portar que l'alimentació sigui un 100 o un 200%. Però el que ve de lluny tindrà una empremta inassumible. Per tant, jo crec que això és bàsic. I sembla que no hagi de passar res, no? Judit, per tu també és un tema important? Per mi és molt important. El que passa és que veig que ens afecta, però com no ens afecta el 200%, mirem una mica a l'altra banda, no? Però també penso que és un problema de macropolítica, perquè tothom poc o no ho ha sentit, tema emergència climàtica, per tant, a tothom li sona d'algú. Però és un tema que penso que els petits gestos poden ajudar, però que al final hi ha tants interessos multinacionals, polítics, canvis, gasolines, qui ven, qui compra... I el diari com pot ser útil amb això? Pot haver no ho sé, es podria ampliar en aquesta línia, segur. Donar informació que creï conscienciació des dels mitjans i també doncs, des de l'administració i des de doncs, els centres educatius i des de tots aquests camps que es pot donar. I des dels mitjans, doncs, això una gran consciència, goteta a goteta. Per exemple, posar sobre la taula qüestions que no s'havien tractat mai, com és l'abús de poder, l'assetjament, el bullying en cas escolar, que també està tractat, i aquestes coses, són temes que no existien a la nostra societat, perquè no estaven a l'opinió pública. Nosaltres els hem de reflectir. Posar-ho sobre la taula perquè aquestes qüestions canvien. Ser palanca de canvi. El diari t'ha de remoure, t'ha de provocar. I quedar-te tranquil després de llegir un article potser va bé un dia, però no ha de ser sempre així. És important que el lector no llegeixi el que vol sentir sempre, sinó que se li qüestionin les idees preconcebudes i que el lector estigui obert també a això. Per créixer depèn del grau d'incomoditat que pots assumir, no? Aquella frase, però em pareix cert, si tot va bé, estàs al teu confort i no avances. Bueno, sí, però clar, jo penso que al final, com a periodistes, heu de ser honestos amb vosaltres mateixos i responsables amb la vostra feina, no? Nosaltres tenim molt clar que volem fer un periodisme valent,
determinat, però alhora som molt conscients de la responsabilitat social que tenim amb cadascun dels temes que toquem. Et mous en una situació perillosa i has de ser conscient de no revictimitzar i alhora de tampoc donar-li una sentència a la persona que en principi ha comès un delicte. T'has de mantenir neutre, no? Tu t'has de mantenir informant. Nosaltres, d'alguna manera, fent pública una cosa, tenim un poder. I és molt important exercir bé aquest poder. El que volem, al final, és que determinades coses puguin canviar. Fer un periodisme en positiu i transformadors. I intentem ser transformadors i, a més, també tenim una línia editorial en la qual nosaltres triem els nostres temes. No? Per exemple, algú deia, bueno, jo dono suport a l'Ara perquè és una qüestió de país, de llengua. És un dels temes? Bé, això que dèiem, no? Que jo agraeixo mitjans en català perquè crec que ajuden. I amb el tema de la llengua és un dels temes que soc menys optimista. Però en realitat és un repte, sobretot des del món escolar, perquè moltes vegades també ens cau aquest pes que no sé si ens toca, perquè crec que també és una mica de cada una de les persones. I jo crec que tot això, tot el que ha passat amb el tema polític, ha ajudat molt poc que aquells qui es creïn pues més conflictes. Bueno, conflictes no, percepcions jo crec que són, que no han ajudat gens, que han radicalitzat una mica la societat en aquest sentit. I on crec que hi ha una greu mancança és l'administració de justícia, que és el meu sector, no? Okay. O sigui, almenys a Barcelona, tant has d'anar molt a comarques per poder fer un escrit en català. Sí, és difícil, però nosaltres tenim un compromís molt ferm amb la llengua. Nosaltres sempre diem que nosaltres som un diari lliure i compromès. I aquest compromís és compromís social i alhora també és compromís cultural i lingüístic. És el que m'agrada dir. A mi m'agrada dir que la redacció parla el mateix idioma. No tots diem el mateix, però sí que parlem el mateix idioma. La gràcia del que ens uneix una mica a tots i que crec que també ens uneix una mica amb els subscriptors és això, no? Una manera de mirar el món, una manera de dir, bueno, això és de l'Ara. Una investigació del Llimós és ara, perquè sabem que és exacta i que moltes vegades va a missa, no? Sabem que allò és 100% veritat. Crec que és aquesta funció de filtre de veracitat i de rigor. El diari m'ha de transmetre això. Si això hi és, hi haurà dies que no m'ho llegiré, hi haurà setmanes que no trauré valor, però sé que hi és i aquesta confiança em dona, no sé, pertinença, no sé com dir-t'ho, eh? Però en un món polaritzat com el que tenim avui, cada cop costa més trobar mitjans que ens donin aquesta tranquil·litat. Uh-huh. I aquesta dificultat és el que fa que projectes així hagin de sobreviure. I una mica el projecte d'investigació que has fet, no sé les hores que hi ha allà, però ha de ser ingent de feina. Bueno, sí, al final, els subscriptors aportem el que aportem, no? Per tant, em preocupa això, eh? Però és que el nostre model de negoci es basa en el subscriptor. I nosaltres no hem regalat mai la nostra feina. I que ells estiguin, o ells o qualsevol dels seus companys, estiguin hores i hores, dies i dies, investigant alguna cosa que publicaran al cap d'un mes, o al cap de 3 mesos o 6 mesos, o un any o 2 anys, són molts diners. Per tant, aquí la cosa és molt transparent. El gran gruix dels nostres ingressos ve dels nostres subscriptors, ve del que la gent paga per llegir el nostre diari. Això és un premi, oi? Estem aquí, no? El premi és processos. El premi és el premi.